Museu Arqueològic Municipal Camil Vicedo. Aquest vetust edifici amb arcades destaca a la placeta del Carbó, que va ser en temps passats la plaça de les Corts. I tant en l'edat mitjana com en l'edat moderna, aquest lloc tan pintoresc va ser el centre d'Alcoi. L'edifici va ser casa de la vila o seu del govern municipal des del segle XV fins a començament del segle XIX. Es tracta d'un palau d'estil renaixentista que va ser construït en la mateixa època que el Palau de la Generalitat Valenciana. L'any 1945 l'edifici es va transformar en seu del Museu Arqueològic Municipal Camilo Vicedo Moltó, en memòria de l'arqueòleg percussor que va donar les seues col·leccions al municipi. En les seues diverses plantes, el museu conserva i exhibeix restes arqueològiques, entre les quals cal destacar les ceràmiques del Neolític i els mundialment coneguts ploms ibèrics, amb unes inscripcions que continuen sent un misteri per a la ciència. Els continguts del museu, com el continent que els custodia, van ser declarats l'any 1962 Monument d'Interès Artístic Nacional. En l'actualitat, és un dels llocs més visitats de la ciutat.